Hola, bona vesprada, Ximó. Jo sóc Víctor Fuertes, sóc militant d'Aposta Jove de la UGT del País Valencià. He de dir que per a mi eres un vell amic de les escoles de joventut que se celebraven a Morella de la UGT. He de dir també que és d'agrair veure tanta gent jove al teu equip i que pense que el jovent valencià es mereix un president que realment faça polítiques actives de joventut. I pense, òbviament, que aquest president eres tu, així que ànim i endavant.